presentar-vos el nou projecte de transport urbà de la ciutat de Gandia, de modernització, de millora substancial del nostre transport urbà. Esta serà la legislatura en la que tindrem un nou servei de transport a disposició dels ciutadans i ciutadanes, que acaba amb les molèsties que l'actual genera. Si Gandia no ha tingut abans un servei de transport públic eficaç, és perquè teníem un ajuntament quebrat i fins no posar l'Ajuntament en hora no podíem tindre un servei d'autobús millor. L'Ajuntament de Gandia inicia els tràmits per a la licitació del nou servei de transport públic urbà col·lectiu i el valor de la licitació és de poc més de 31 milions d'euros. El servei va distribuir-se en tres grans línies. La primera seria la línia urbana, que va ser molt més ambiciosa que la que s'està prestant en aquests moments. Primer, perquè es dona una cobertura espacial a la ciutat prou més ampla que la que s'està donant en aquests moments. I el segon motiu és perquè la freqüència de pas també va ser més elevada, de passar de 40 minuts a 20 minuts. Per altra banda estaria la línia 2, que actualment és coneguda com la línia de la Marina, que passarà a connectar Gandia en la platja, amb parada en la Renfe i després connexió en tot el desenvolupament del litoral marítim. I per últim, una tercera línia que connectarà el nucli urbà en els dos barris més allunyats del centre de la ciutat, com són els Marenys de Rafelcaït i Marxuquera. Millorem la connexió entre barris, ampliem la cobertura, incrementem les freqüències i incorporem eines digitals que permetran a la ciutadania planificar millor els seus desplaçaments. I a més, comentava l'alcalde, jo crec que un element especialment rellevant des del punt de vista ambiental és la renovació justament de tota la flota, també dels autobusos que seran 100% elèctrics, no sols també per la reducció de la contaminació atmosfèrica, de l'acústica, sinó també jo crec que de la qualitat de vida dels carrers. Este projecte és un salt qualitatiu en el model de mobilitat de la nostra ciutat, eficaç però també sostenible, amb un transport públic més modern, més eficient i sostenible, pensat per a donar resposta a les necessitats actuals i resposta a les necessitats futures dels nostres ciutadans i ciutadanes.